En aquesta quarta part de la pràctica de crear pàgines web en Google Sites seguirem afegint informació en aquesta pàgina fictícia, perquè no té una informació coherent ni completa, sobre Lovecraft. Hem afegit alguns elements en el menú. Per una banda hem posat més informació agafada tota de la Viquipèdia, sense cap mania, i després hem afegit algun element nou en el menú per fer-lo més complet. Concretament hem afegit un que és d'enllaços, que és un menú normalment molt comú a les pàgines web. En aquesta pàgina d'enllaços hem inclòs una taula, ja que som inclourem una altra, però com és molt senzill, no té cap dificultat. Primer de tot, separem la pàgina en dos bocins a disseny, dues columnes, per no perjudicar aquesta columna que hem fet, i la columna de la dreta inserirem una taula nova. Era molt corrent utilitzar taules en pàgines web, perquè les taules permeten un control molt exacte de la informació que s'hi posa, de la posició d'aquesta informació de fet. És a dir, una vegada feta la taula, jo sempre sé que aquest rètol sortirà en aquest tipus de requadre i mai se mesclarà amb allò que hi ha a la dreta. És per això que es fan servir molt les taules. Controlen de manera molt còmoda la informació així com es col·loca. Bé, posarem aquí dalt en aquest menú taula, inserirem una taula, per exemple, de 3 columnes i 2 files, i aquí està. I ara a cadascun d'aquests elements de taula s'hi entra informació, el que sigui. En aquest cas, aquí hem posat informació més coherent, juntament amb un enllaç que és el que farem a continuació. Aquesta taula se pot eixamplar, les columnes i les files, o eliminar, naturalment. L'eliminarem en aquest cas desfent tot quant hem fet i desfent també la segona columna, que allò tornarem a fer per incloure-hi un altre tipus d'element. Anem ara a posar un enllaç a un altre vídeo relatiu al tema que ens ocupa. Aquí hi ha la descripció, n'hem entrat un de moment, una descripció del que és això, i aquí hi ha l'enllaç a una pàgina, a un vídeo de YouTube de fet, a un audiobook que conta en anglès, llegeix exactament, un senyor que sap llegir bé, un actor amb bona dicció, amb bona veu, llegeix unes novel·les de Lovecraft. Anem a afegir-ne un altre. Per exemple, un que hem triat és això. Això sembla que és un vídeo, una pel·lícula que sortirà de Tulu, bastant a saber quant, i posem un enllaç en aquesta pàgina de YouTube. Per fer això no hem de fer res més que copiar d'aquí dalt la URL, l'adreça del vídeo, la copiem, tornem a la pàgina que estem treballant, que és aquesta, externitant-la com és natural, i posarem el títol Tulu, una pel·lícula sobre un dels cicles mítics creats per en el de dalt hem fet la capçalera en vermell, i aquí també ho farem. En aquest cas no feim servir un canvi de tipografia general, perquè això és un tipus de text d'àmbit molt restringit, només en aquesta taula, només els enllaços. Aleshores no paga la pena de crear tipus nous per això. I aquí posarem el nom de la pel·lícula i amb marcada avisarem que això és un enllaç. Es pot fer així, o es pot fer anant a la zona d'inserir i afegint un enllaç del mateix. Per adreça web, l'adreça web és aquesta que hem copiat fa un momentet, aquesta. Volem que s'obri una finestra nova perquè no desbarati la pàgina, la podem fer obrir aquesta finestra, però no, en aquest cas no ho farem. I quan hi passem el cursor per damunt ens recorda que aquesta paraula és un enllaç en això. Es pot modificar l'enllaç, naturalment, o es pot eliminar si no interessa fer-ho més. Naturalment aquí posaríem més enllaços a altres pàgines, a altres vídeos, a audiobooks, a pàgines interessants d'internet que parlin de Tulu. Evidentment, una d'elles seria la Wikipedia. No ho farem perquè el procediment és el mateix. Per cert que això d'aquí ha d'estar en negreta i és tot exacte és aquesta. Ara aquí voldríem afegir no un enllaç a un vídeo, sinó un vídeo directament, que se pugui veure des d'aquesta pàgina sense votar a YouTube o una altra pàgina distinta de mitjans gràfics, sinó veure-la aquí.
La primera cosa que farem és dividir la pàgina en dues columnes perquè no es mesclen els continguts. Per això anem a disseny, escollim dues columnes, ja està fet. La primera columna manté la taula intacta i el contingut de la taula, encara que ara s'hagin extret els textos, les columnes de la taula no es mesclen de cap manera, és per això que les taules són tan apreciades. I aquí hi posarem incrustat un vídeo. Per això hem triat un vídeo que es diu això d'aquí, de YouTube, i per obtenir el codi per incrustar hem anat a comparteix. A dins comparteix hi ha diferents opcions i el que hem d'escollir és insereix tot això d'aquí, ho marcam i ho copiem. És important observar que el que hi ha aquí és un bocí de codi HTML, llenguatge, és un llenguatge pràcticament que diu hem d'inserir aquí un esquema d'aquesta amplada que tindrà aquesta adreça, etc. Tornem a la nostra pàgina i sense sortir de l'edició escollim aquesta redacció del menú HTML. Només hi ha un ordre que és botar una línia, la podem llevar si volem o conservar-la tant se val, la podem llevar i aquí de dins copiem, enganxem el text que ja ens ha deixat preparar YouTube per incrustar vídeos. Això incrusta el vídeo aquí de dins, el podem centrar, fer més gros, no el podem fer més petit, el podem llevar i el podem compondre, podem posar-hi una vora si voleu i el títol una fantasia posem això i gravarem. Fet això deixarem tranquil·la aquesta pàgina. Està mal escrit, per tant hem d'editar-ho un altre pic perquè jo m'he equivocat posant el títol aquí tal, no és una fantasia sinó una fantasia. Anem per això el que heu de fer, anem aquí, editam fantasia, ho deixem, desam, i ara la nostra pàgina mostrarà incrustada dins la pàgina aquí el vídeo. Els que la visitin ho veuran així. Naturalment, des d'aquest vídeo podran utilitzar les operacions de YouTube, o podran veure YouTube i actuar-hi utilitzant, aprofitant tots els elements que YouTube posa a disposició de les pel·lícules. Si piquem aquí, com és lògic, la reproduïm. Si no interessa, l'aturem. És una pel·lícula de dibuix en blanc i negre que té un cert encant. Quasi finalment és important això d'editar el lloc, de gestionar el lloc, tenir en compte el disseny, és a dir, que la capçalera, l'encapçalament, el logotip que hem utilitzat el podem canviar per el que nosaltres vulguem. Per exemple, mirarem de carregar-ne un, és que ara és un poc massa funest aquest fitxer, un altre fitxer, capçalera. En tenim una que és capçalera aquí, aquesta. Els gràfics tipus GIF tenen el valor afegit que tenen els fons, si es vol, tenen el fons transparent, per tant no es perd de vista el que hi ha baix. Posem d'acord i deixarem amb això, tornem allà on estava, desarem, tornarem a la pàgina principal de la nostra web. Hem deixat aquí aquesta imatge de capçalera feta en Inkscape i retocada un poc en GIMP amb una foto jove del Novacraft, i deixarem aquí aquesta part de la pràctica.